En nom d'Òmnium Cultural a Rubí, una entitat amb 59 anys d'història en defensa de la llengua, de la cultura i de la llibertat del nostre país, us vull presentar aquesta 9a edició dels Poemes de Nadal a Rubí. Uns poemes que ja han esdevingut una tradició i que aquest any incorporen poetes catalans però també rubinencs i també la participació especial del rubinenc Enric Larreula. És per nosaltres una gran satisfacció poder continuar fent aquests poemes en un moment de pandèmia, en una situació complicada per molts ciutadans i ciutadanes, però entenem que la cultura és absolutament indispensable. Agraïments, doncs, a tot l'equip que ho ha fet possible i un record especial pel president de la nostra entitat, el Jordi Cuixart, que avui fa més de 3 anys que és a la presó i al qual li farem arribar naturalment aquests poemes de Nadal. Amics, amigues, visca la cultura i visca la llibertat. Com ja sabeu, des de l'Esbar d'Ençà de Rubí portem col·laborant amb Òmnium des de la primera edició del Poema de Nadal i només podem que afegir-nos a les paraules d'en Martí: visca la cultura, visca la llibertat i visca l'Esbar d'Ençà de Rubí. Bon Nadal! Com a tants altres llocs del món, era costum que per les festes de Nadal i Cap d'Any tothom enviés postals de felicitació a tothom, encara que visquessin a prop l'un de l'altre. Era igual, n'era costum. Aquells dies eren de molta feina per a Hans el carter, però tot i que arribava a casa molt cansat de tant repartir cartes amunt i avall de la Vall Nevada, s'ho prenia bé perquè sabia que, d'una manera o altra, ell contribuïa a l'alegria general d'aquells dies. A totes les cases es posaven molt contents quan el veien arribar tan carregat de felicitacions i el feien passar a escalfar-se al voltant de la llar de foc i reien i comentaven coses i prenien te calent. A totes les cases. Bé, a totes no. En els 15 anys que feia que Hans era el carter d'Asper, no recordava haver portat mai ni una sola carta a casa del vell Gruber, ni pels vols de Nadal i Cap d'Any. Ja era ben estrany el vell Gruber. No es feia amb ningú. Vivia tot sol en una casa aïllada dalt d'un turó i només baixava al poble a l'època de vendre l'ordi i a comprar les poques coses que necessitava. Sempre esquerp, sempre sorrut, sempre malfiat. I com que amb prou feines s'hi saludava, la gent tampoc no li deia gaire res. Fa de tant mal parlar amb una persona esquiva. Aquella vigília de Cap d'Any, Hans, embolicat fins als ulls amb la seva bufanda i caminant molt a poc entre la neu, tornava de repartir el veïnat d'Ondelmeyer. Al lluny, enfilada dalt del turó, va veure la casa del vell Gruber.
De la xemeneia en sortia un filet de fum que s'enlairava enmig d'aquell cel tan gris d'hivern. A Hans, què voleu? Li feia una mica de llàstima al vell Gruber. Això que no rebés mai cap carta de ningú, esclar que per ell, que era carter, millor, perquè mira que si hagués de pujar sovint dalt d'aquell turó. Però tot i amb això, li sabia greu. Tot d'una, va tenir una idea. I si li portés una postal al vell Gruber? En duia alguna sense escriure que li havien donat de mostra a la llibreria del poble. Podia dir-li que algú l'havia deixat de correus perquè la fessin arribar a en Gruber. Què hi perdia? Potser només pujar allà dalt de tot. Esclar que per una sola vegada que hi pugés, a més, ara anava de 8. Potser al vell Gruber li faria gràcia rebre una felicitació. O potser no, perquè era tan estrany. Ho sap tothom i és profecia. J.B. Foix. Ho sap tothom i és profecia. La meva mare ho va dir un dia quan m'acotxava amb blats lleugers. Enllà del somni ho repetia, l'aigua dels astres mig encès i els vidres balbs d'una establia tota d'arrel, al fos d'un prat. A Cal Fuster hi ha novetat. Els nois que ronden per les cales i cullen plomes per les ales i algues del sol i amb veu del bat criden per l'ull de les escales que a Cal Fuster hi ha novetat. Els que hi ballaven per les sales surten i guaiten des del moll un estel nou que passa pel coll. El coraller ho sap pel pirata, que amaga els tins amb bucs d'escata quan crema l'arbre dels escrits. El capità d'una fregata li diu la rosa de les nits. L'or i l'escuma d'una mata clamen, sonàmbuls pel serrat, a Cal Fuster hi ha novetat. El plor dels rics salpa pels aires i les rialles dels captaires solquen els glaços del teulat. Un pastor ho conta als vinyataires, a Cal Fuster hi ha novetat. El roc dels cims escampa flaires i al port mateix, amb roig roent, pinten pallars l'Ajuntament. El jutge crema paperassa dels anys revolts a un cap de plaça i el mestre d'aixa riu tot sol. El fum dels recs ja no es cridassa i els pescadors faran un vol. Tot és silenci al ras de raça quan els ho diu l'autoritat. A Cal Fuster hi ha novetats. Els de la vall i els de Colera salten contents a llur manera i els de la selva s'han mudat. Amb flocs de fenc cal canalera. A Cal Fuster hi ha novetat. De Pau i Palau-saverdera porten les mels de llur cinglera i omplen els dolls de vi moscat. Els de Banyuls i els de Portvendres entren amb llanes de mars tendres i un raig de mots de bon copsar, pels qui entre vents saben comprendre's. Els traginers de Perpinyà, amb sang barrada en drap de cendres, clamen dels dals del Pic Nevat, a Cal Fuster hi ha novetat. Res no s'acaba i tot comença. Venen mecànics de remença amb olis nous de llibertat. Una veu canta en recompensa que a Cal Fuster hi ha novetat. Des de la Cana a la Provença, qui mor no mor si el son és clar quan neix la llum en el quintà. La gent s'agleva en la nit dura, tots anuncien l'aventura. Les illes porten el saïm i els de l'Urgell farina pura. Qui res no té, clarors del cim. La fe que bull no té captura i no es fa el pa sense el llevat. A Cal Fuster hi ha novetat.
pensant, va fer tot el llarg i sinuós camí fins que es va trobar davant de la porta de la casa i hi va trucar. Qui hi ha? Obriu, Gruber, sóc en Hans, el carter. Quin carter? Però va obrir lentament. Teniu, avui m'han deixat aquesta postal per a vos. Oh, no pot ser. Que sí, Gruber. Qui us l'ha deixada? Ah, això no ho sé, perquè jo no hi era, però que han dit que era per a vos, segur. Gruber, amb una mà que li tremolava una mica, va agafar la postal molt a poc i la va mirar amb atenció. No hi havia res escrit. En una cara un dibuix d'un paisatge nevat, a l'altra unes lletres impreses, moltes felicitats. Bé, Gruber, me n'he d'anar, va dir en Hans, que aquests dies tinc molta feina. A reveure i que passeu bon any. I se'n va anar turó avall, tot deixant en Gruber a la porta amb la postal a la mà. Quan el carter va desaparèixer en el revolt, Gruber va seure al costat del foc i es va estar molta estona rumiant qui li podia haver enviat aquella felicitació. Feia tants anys que no en rebia cap. Allò només podia haver estat cosa d'en Blenen, va pensar. I va recordar que amb en Blenen, de joves, havien estat molt amics i que s'havien divertit molt festejant totes les mosses de la vall. I va somriure. De cop, en Gruber es va inquietar. Si en Blenen li havia escrit després de tant de temps de no fer-ho, potser és que li volia dir alguna cosa important. En Blenen ja era vell com ell, potser estava malalt i potser aquella postal era una manera indirecta d'acomiadar-se i demanar-li excuses perquè de mica en mica l'havia anat deixant de banda. En Gruber va estar-se molta estona quiet sense mirar enlloc. Després va aixecar-se, d'un armari va treure un tinter i una ploma i un full de paper i hi va escriure: Moltes felicitats, Blenen, et desitja el teu antic company d'aventures, Gruber. Aquella mateixa tarda va anar al poble, va posar la carta en un sobre que va comprar, però en el sobre només hi va escriure l'adreça d'en Blenen. Al darrere no hi va posar el seu nom, perquè li va fer una mica de vergonya que en Hans, el carter, pogués saber que ell, en Gruber, havia escrit a algú. Al vespre, a casa, tot mirant les flames de la llar de foc, no parava de pensar-hi. Fins i tot estava una mica emocionat. Havia cregut que ningú no pensava en ell i ara resulta que en Blenen es penedia del seu oblit i li escrivia. Els núvols de Nadal, de Joan Maragall. Els núvols de Nadal no sé què tenen, que són manyacs. No posen gens de malícia al cel. Pel blau puríssim dolçament s'estenen. I de nit deixen veure algun estel. És una de les coses més alegres veure entre núvols els estels brillar. Tenebres de Nadal, no sou tenebres, més hi veig amb vosaltres que no en el dia clar. Ai, nit que vas passant silenciosa, ai, núvols blancs que pels estels passeu, ai, llum que no ets enlloc misteriosa, ai, portal de Betlem, que ets a tot arreu. Quan me vulgueu donar més alegria, parleu-me dels Nadals ennuvolats i em veureu com infant que somnia, que riu a lo que veu amb els ulls aclocats. Poema humorístic de Nadal d'Enric Larreula. Posader, veu-nos posada, que ja fa estona que en busquem. Porto la dona prenyada i hem fet una caminada
de cap a cap de Betlem. Ai, que em moro! Ai, que em moro! Maria, no ploris pas. Home, Pep, esclar que ploro, que no veus la nit del lloro que passarem al ras. No et desesperis. Maria, Sembla que porti bessons. allà he vist una establia, que potser neta podria mantenir-nos calentons. Jo que sóc immaculada, el tindré espaterrallada entre la mula i el bou. Ai, Josep, quina alegria! Ai, Josep, que ja és aquí! Ja t'ho deia, Maria, que al vell mig de l'establia era un bon lloc per parir. I quin nom li posarem? Com li direm al menut? Com que ha nascut a Betlem, Jesús vull que li diguem. Però si és nom d'estornut, I quina cosa més bonica! Fa cara d'espavilat. no en dubto gens ni mica. En tot cas, em mortifica un gran dubte que m'ha entrat. Tu, Maria, estàs segura? No se m'assembla de res. No has tingut cap aventura? Jo? Què va? Si sóc tan pura? Ara, Josep, m'has ofès. No t'ho prenguis malament, que tampoc n'hi ha per tant. Com que el veig tan diferent, no voldria que la gent es malfiés de l'infant. Estàs segura que és meu? No has tingut mai cap amant? Marieta, que això és greu. Bé, d'acord. És fill de Déu. Ara sí que em faran sant. Primer, un dia que cosia, un angelet va venir Ara un àngel? Ai, Maria, i em va anunciar que el tindria. per què no m'ho va dir a mi? Després, una altra vegada que tu estaves fent un tomb, vaig quedar al·lucinada. Fixa't tu, embarassada per la d'allò d'un colom. Un colom, el responsable d'una tal violació. És que va ser molt amable i després de l'espectacle va quedar com un senyor. Que no veus que aquesta bola no se la creurà ningú? Doncs si fos aquesta sola... Pensa que això farà escola. T'ho creuràs fins i tot tu. Oh, Josep, mira com brilla una estela al firmament. Jo el que vull és camamilla. I si pot ser, una pastilla, perquè em trobo malament. Què dirà de mi la història? Com quedarà el meu bon nom? Hauràs entrat a la glòria, per exemple, i per memòria. Hi hauré entrat no sé ni com. Què dirà tothom de mi? Passaràs per Sant Baró. No és que et vulgui contradir, però em faria patir de passar-hi per cabró. Josep, estigues content que està tot calculat. Ara ho veig diferent. Potser ha arribat el moment de la nostra llibertat. Si és fill de l'Esperit Sant, fill d'un àngel i colom, per fi ho hem aconseguit. S'ha acabat la llarga nit. Els romans sabran qui som. Oh, països galileus, Ha nascut el Redemptor. Als romans pararà els peus i a tots els galifardeus, perquè som una nació.
de Francesc Alujas, Nadal de Fred Punyent. Nadal de Fred Punyent, darrere de les altes serralades. Nadal, que vas naixent com un xiulet del vent enmig de les fredors i les glaçades. Tu serves l'harmonia dels mons que van rodant per l'infinit. T'endús el primer bes que ha fet el dia. Reculls l'últim sospir que fa la nit. De sobte va venir-li un dubte. I si no hagués estat en Blenheim? Aquesta idea va anar inquietant-lo cada cop més. Mira que si li hagués escrit algú altre i ell no li respongués, qui hauria pogut ser? I va rumiar, i rumiar. Tanta gent hauria pogut ser. Després de tot, abans ell tenia molts amics. Va ser després que la gent, encara no en tenia per què, l'havia anat esquivant i li feia una ràbia. Ell també tenia el seu orgull, per això es va anar tancant a casa. Potser en Frederick. Sí, ell podia ser molt bé. Després de tot, en Frederick i ell havien treballat durant molts anys a la serradora d'en Buten. Eren bons amics. Va ser després que en Frederick es va anar allunyant. I va enviar una nova carta a en Frederick. I si hagués estat cosa d'en Buten? Potser es penedia d'aquella discussió tan forta que van tenir i ara volia que fessin les paus. I va escriure una nova carta a en Buten. Esclar que també hauria pogut ser idea d'en Hassler. Potser ara en Hassler li sabia greu d'haver tingut amb ell aquell posat tan fred i volia tornar a ser-hi amic. I la Frida? Perquè ell de jove li havia anat al darrere, però com que ella es va casar amb en Carter, potser ara, després de tants anys, volia dir-li que... Oh, i la Berta, perquè la Berta sempre li feia descompte quan ell li comprava el sucre i l'oli, tal com la mare de la Berta sempre n'havia fet a la seva mare. De fet, la Berta era sempre tan atenta i es va adonar que al llarg de la seva vida havien estat moltes les persones a qui havia conegut i que d'una manera o altra havien estat amics i que ara li podien haver desitjat felicitats. Però qui havia estat? No podia pas quedar-hi malament. I mira que si hagués escrit algú que no era i a qui era no li hagués respost, i va escriure i escriure i escriure. En cap sobre no hi va posar el seu nom. Quina vergonya, si ho sabia en Hans. A totes les cases de la vall, les famílies van estranyar-se. Una felicitació del vell Gruber? De què li venia ara felicitar-los si quan els trobava pel carrer ni els saludava? Si no deia res a ningú, ni somreia, ni feia mai cap broma. Esclar que si ara els escrivia, potser era que d'una manera indirecta volia dir-los que es penedia de la seva actitud i que hi volia tornar a ser amic. Qui sap si es trobava malament i... Ben mirat, enviar una postal al vell esquerp rondinaire i solitari d'en Gruber tampoc no era tan difícil i... De Roc Casagran i Casanyes, és Nadal i pensaré en tu. És Nadal i pensaré en tu, que et trobo a les escales de matí, que prenem el cafè en el mateix bar, que convivim i no en sabem el nom. És Nadal i pensaré en tu, que de fa temps et dec una trucada, que vam ser amics qui sap quants anys enrere, que t'enyoro i que enyoro que m'enyoris. És Nadal i pensaré en tu, que ets aquell mur que frena les ventades, que ets el paraigua que amaia la pluja i que ets l'abric càlid com una abraçada. És Nadal i pensaré en tu, que hi has estat per travessar trinxeres, que hem somiat contra els despertadors, que hem fet de pors camins per l'utopia. És Nadal i pensaré en tu, i pensaré a pensar-te cada dia, que ets tu qui em fa com sóc i potser ignores que sense tu no hi ha Nadal possible. Maria Àngels Vila Safont, Nadal a casa.
que aquest Nadal que tossut ja s'atansa i és aiguabarreig de mel i de gros, sigui més que l'interludi onerós amb què sovint volem fer la quitança de tants oblits, tants errors i recances. Que siguin dies ben plens d'esperança, bressol franc de designis i projectes, preludi joiós de temps de certeses, diades viscudes amb delectança, ben conscients que la vida té més actes. Jo viuré aquestes bromades a casa, pregant que ens faci net la tramuntana, la veïna rebent que ens esbatant als cels i ens esbandeix el pes de l'ànima. Ha nevat el pessebre, de Josep Maria López Picó. Perquè es distregui del fred el dia de la nevada, àngels fan el so d'hivern coixí amb plomes de Nadala. D'en Francesc Garriga, per Nadal. Per Nadal m'agrada fer una postal pels meus amics i posar-hi un poema dins. Els poemes de Nadal no han de parlar de pessebres ni estrelles. Només han de dir 4 paraules ben dites que m'agradin a mi. Us poso un botó de mostra. Pensar-te i retrobar-te. Segueixo 1000 camins que em dicta l'enyorança i em perdo cor endins. En recorda Sebastià Colomer, que també l'havia recitat, cant final del poema de Nadal, de Josep Maria de Sagarra. Va ser una nit que va florir l'estrella i va néixer l'infant. Imaginem que fou la nit més bella, més musical, més flamejant. I fa molt temps, i algun ciborna el nostre pit per atiar l'oblit, per fer-nos infidels, però retorna cada any aquesta nit. La nostra veritat prou s'afigura estar per damunt del bé i el mal. Més no hi val ganivet ni ànima dura, que és més forta la nit de Nadal. Ai, si no fos aquesta nit tan clara. Seríem tros de carn i pensament que no sap d'on ve, ni on va, ni on para. Pell d'home que arrossega la corrent. Però Nadal ens ha pintat el rostre amb un vermell precís i decidit, i ens dona un sentiment de llar, de sostre, de terra, de nissaga i d'esperit. I ens dona un punt d'humilitat de cendra per estimar un racó dintre l'espai i desperta en el cor aquell blau tendre que hem volgut escanyar, que no mor mai. Procurem ser una mica criatures, amorosint el balandreig respòs i diguem «Glòria a Déu a les altures», amb aquell to que ho deien els pastors. I si tot l'any la mesquinesa ens fibra i l'orgull de la nostra soledat, almenys aquesta nit, fem el possible per ser uns homes de bona voluntat. Quan Hans, el carter, va obrir la bústia i va ordenar la correspondència rebuda per marcar-se el millor itinerari de repartiment, va obrir uns ulls com unes taronges. Hi havia 102 cartes adreçades a en Gruber. Tothom li havia escrit. Tothom. No! Pujar dalt d'aquell turó i carregat, no! Va dir. I com que eren felicitacions i totes anaven sense sobre, Hans
No va poder aguantar la seva curiositat i va llegir. Felicitats, Gruber, t'esperem un dia a dinar a casa, Frida. Moltes felicitacions, tros de tanoca. Ja era hora que et dignessis recordar-te als amics. Hem de parlar. Volem fer una associació de veïns de la vall i voldríem que tu hi fossis. Hasler. Per molts anys, Gruber. Vols venir a dinar amb nosaltres el dia de Cap d'Any? Ens donaries una alegria. Berta. Una abraçada. Celebro que t'hagi passat l'emmorriament. Quan ens veiem? Frederic. Bon any nou, Gruber. De debò estàs bé? Necessites alguna cosa? Jo no sé parlar gaire, ja em coneixes, però tinc diners i et puc ajudar. Si em necessites, digues-m'ho, Buter. Gràcies per recordar-te de mi. Estic malalt i no em puc moure de casa. Per què no em vens una tarda a veure i recordarem vells temps, de quan empaitàvem les mosses? Blenheim. Felicitats, per molts anys. Bon any nou. Felicitats.